la següent còmica de la nit, este programa és com sa casa. A nosaltres ens encanta que estiga tan còmoda. Només li hem demanat que no vinguen sabatilles i en batí. Un fort aplaudiment per a Carol Tomàs. Bonicos de la tía, claro que sí. Noche de fiesta. Hola! Què tal, com esteu? Ai, mira, doncs m'agrada veure-vos que esteu aplaudint i esteu menejant-vos. Vaja, que esteu vius. Que està bé, la tia vaig estar en un enterro actuant i no és el mismo. Esto está muy muerto. Bueno, i no entraven els xistes. No, vos dic perquè resulta que l'altre dia estava passejant per València, ciutat, i estava passejant, i que pensareu, què t'agrada a tu passejar per València? No, però és que en cotxe no es pot anar. És que passejar, ¿vale? I em vaig adonar que n'hi havia una cosa que València està envaïda d'una cosa que em va fer por. Dius, els carrils bicis? També. Però altra cosa, les estàtues. València està envaïda d'estàtues, s'ho ha donat? Però estàtues de... No, no has anat. ¿Usted dónde es, señora? I ahí les tens, tu, les estàtues, ahí les tens. Inmòviles, com el moño de Teresa Campos. O el moño de l'home de Teresa Campos, que també està... Jo crec que utilitzen la mateixa laca, saps el que vull dir-te? Ahí les dos. Ahí les tens. Fredes, com un menú d'hospital. Imponents, com una fallera major. Sí. Mira, en resumir, les estàtues són com Jordi Hurtado, que per elles no passen el temps. Sí. I em vaig adonar del ritual tan important que fan per a inaugurar-les, les estàtues. Allí les tenen tapades amb un tros de tela gegant i la gent espera a que se destapen i aplaudir. I dic, per què estem en un striptease o alguna cosa? No, que destaparen una en el meu poble i el tio Genaro anava en un bitllet de 50 euros. A l'estàtua. Dic, tio... Sí. Una locura. Ai, senyor. Les estàtues són obres escultòriques fetes a imitació del natural, o sigui, de la persona real, de les persones que manaven en l'antiguitat. Clar, que tu les veus, les persones que manaven en Roma, en Grècia, i les veus i dius, collons, que en l'època romana feien tots crossfit. Perquè, nena, com està Julio César, ahí, pam, o el Miguel Ángel, ahí, pam, taca, pam, pam, Miguel Ángel, pam, també t'ho dic. Miguel Ángel això no aprofita per res, Miguel Ángel, mucho músculo, pero si no, luego l'erele, no... Claro, sí. I clar, ara jo penso en els que manen així a Espanya, si li feren una estàtua, jo dic... Haurien que passar per el Formasport unes setmanetes, no? Per l'amor de Déu. Bueno, perdó, el Pedro Sánchez no, Pedro Sánchez està per fer-li una estàtua. Està el Pedro és el polític emanem, que se derrite en tu boca, no en tu mano. Però, clar, pensem en el que estava antes, en el Rajoy. Este xip a fer una estàtua, bueno, no estaria... Bueno, el cas que, la veritat és que ell va estar 4 anys fent l'estàtua al Congrés dels Diputats, sense fer res, i colar, saps el que vull dir? Sí. De fet, a ell el volen ficar al costat dels dos lleons de l'entrada del Congrés i ell allà al mig, ¿y usted qué hace? I el lleó, pues ahí estem, fia meua, tot el dia. A vegades anem a la Gran Via, de substituto de Simba, però bueno, no... Saps?
Conversacions entre estàtues. Sí, sí, sí. Ara, unes estàtues que em fan molta por, ai, són les gàrgoles. Que les gàrgoles no és que pegues àuia i faig... Això és una altra cosa. Les gàrgoles són figures lletges i grotesques que si les veus per la nit quasi a fosques et fa una por que et cagues damunt. Bueno, són les Oriol Junqueras de les estàtues, saps què vull dir-te? No em por. Hi ha estàtues molt importants a València, figures d'una bellesa increïble, de personatges molt importants de la nostra història. Però els valencians són molt de la risa, ja ho sabeu. I si ens pregunta un guiri per les estàtues més boniques de la ciutat de València, li diem el Parotet i la Pantera Rosa. Con dos cojones. Ai, la Pantera Rosa, que durant molt de temps va ser la piscina municipal de la ciutat per als xitanets. I el Parotet, que jo crec que el Parotet anava a ser una altra cosa, una altra figura, però baixant les peces de la grua, pam, van caure i es van quedar així, saps? I el del camió, ostres, què fem? L'amo, el que havia fet l'escultura, i l'amo de l'escultura va dir, dona igual, que està millor que el que ja ha fet, deixa-ho així, mone almoçar, mone almoçar. Iau. Oh. I després n'hi ha unes altres estàtues a la ciutat amb més vida, que són persones, ¿vale? Són aquestes persones que s'ho treballen, que flipes, sí o no? Aquestes persones que es disfressen i es maquillen, n'hi ha d'alien, no? Ho heu vist, no? De soldats, de vaqueros, no sé què, i estan ahí estan, hores i hores al sol o al fred, donant-li color a la ciutat per poquets dinerets. Perquè reconeguem-ho, les mirem des de lluny i pensem, ai, que bonico, mira que bonico li dona a la ciutat, molt bé, però a xocar el llom, a tirar un parell d'euros al pot, ahí l'estàtua la fem nosaltres, Mala gent. Jo no. Jo veig una figura d'estes i li tire dinerets. L'altre dia, sense anar més junt, a la plaça de l'Ajuntament, vaig veure jo ahir una estàtua, pam, i li vaig tirar, i se va cabrejar. Perquè no era una estàtua, era una Choni que estava fent un selfie. S'ho xuro. I aquella, jo li tiré el diner i aquella, oye, què fas? Què fas? I el xica, no sé, bastant maquillat i portes mitja hora així a parar per fer-te la puta foto, i el xica vaig a tornar-li €1 al mimo, a veure si canvia la postura o alguna cosa, no sé. I aquella, dic, és que vas molt maquillat, filla meua. Dic, esta no es desmaquillarà en una toalleta, se desmaquillarà en una radial, ahí. Home. I me contesta, no, jo me desmaquille en aigua micelar. Dic, no, en nitrogen líquid, si no tot això no és de la cara, t'ho diu la tia, t'ho diu, saps? Sí. Bueno, i com oblidar-nos de les estàtues que es fan a la platja, a l'arena? Oh, això, mare meua, quines obres d'art. Mare meua, quina paciència per aquests monuments i, sobretot, mare meua, quines ganes d'anar corrent i tirar-se damunt i destruir... Oh! Va, que ho heu pensat tots. Va! Oh! Jo cada vegada que veig una i veig l'home, el que ho ha fet ahir, no, però això és la representació del castell de Penyíscola i tu, jo soc el capità Moro. Perquè això ho duguem tots als xens, o sigui, això és... Ja des de quan eren xiconinos que trobaves el teu germà a la platja fent un casteller de merda, no? Però ja era un castell... I tu començaves a suar com dient... Clar, perquè tu te debaties ahí en trencar-li el castell o quedar-te sense banyar-te per haver-li trencat el castell, no? Perquè te castigaren. Però, clar, evidentment, que bonic és veure a ton germà plorant
mentre veus com l'àvia s'emporta el poquet que queda de la patata que li has pegat. Ai, oh, que bo, que bo. I ta mare, te vaig a rebentar el cap! I tu, això és la Malvarrosa! Au, au, au! Ah! Ah! Ai, senyor. Bé, i ara, benvolgut públic, veus quina paraula més bonica, i que bé l'ha dit, me'n vaig perquè els que estan fent una bona estona allà a l'estàtua, són estos xicos d'ací, i, xica, toquen massa bé, i això és de veres, toquen massa bé per a no escoltar-los de tant en tant, xica, qualsevol coseta, algun acord, algun bemoll, alguna lligadura, encara que siga de trompes, jo què sé, el que siga, saps? Així és que jo toqueu un poquet i jo me'n vaig més pagar, no? Vinga, va, anem allà, anem allà!